A veure, nois, us hem reunit aquí perquè el temps se'ns tira a sobre. Hem de definir ja quins són els objectius d'aquesta campanya. Ens falta definir el missatge que volem transmetre i marcar l'estètica. Com ho tenim, això? Aviam, idees. Potser això dels objectius ho hauríem de fer al principi, no? Algun comentari constructiu, sisplau? Objectius? Jo, omplir el conservatori amb 1.000 persones. Però si només té 600 localitats. I caben 600 i caben 1.000. Che, i si fem que el Messi faci una història pel premis? Tu segur que tens contactes. I ja de pas portem a Letícia Sabater al cielo. Bona. Seria un efecte wow d'aquests dels grossos. No, home, aviam, hem de seguir un esquema SMART per aconseguir els objectius. Primer de tot, específic, mesurable, Uns 30 participants i uns 500 assistents. assolible, rellevant... I com no ha de ser rellevant, els primers premis de comunicació transgressora del territori. A veure, si l'Ajuntament ens ajuda i tenim uns 10 sponsors, amb això ja fem. temporal... A veure, hem de posar-hi dates. O acabarem fent la promo el dia abans. Està clar que la festa és el 21 de març. I les inscripcions tanquen el 10 de febrer. Ei, pim-pam! I el missatge i l'estètica que volem transmetre? L'estètica ja la tenim. Colors frescos. I les mans que mostren una comunicació universal i inclusiva. Però nois, que no heu vist la web encara. I el missatge és clar, serà una festassa que ningú es pot perdre. Doncs per transmetre festa ens haurem d'empapar de festa. Festa, noi!